Hola, cuinateques! Avui us portem unes galtes de porc guisades i dessossades per llepar-vos els dits. Va, som-hi! Primer, començarem a preparar les galtes de porc. Si no ens ho hem fet a la carnisseria, ens tocarà dessossar-les a nosaltres. En aquesta ocasió, feina feta. Li afegirem sal i una mica de pebre negre. Això ho farem pels dos costats. Anem cap als fogons i posarem a escalfar una cassoleta amb una mica d'oli. A continuació, marcarem els trossos més grans per als dos costats i un cop fet, els reservarem. Seguidament, ens disposarem a marcar els trossos més petits. Ara prepararem la bresa. Esclafarem 4 grans d'all, tallarem les pastanagues i els porros a rodanxes, tallarem el pebrot vermell a trossos mitjanets i la ceba, la tallarem a la mateixa mida que el pebrot. Un cop tinguem la bresa preparada, ens disposarem a afegir-la a la cassola, farem una remenadeta i li posarem una mica de sal, unes fulles de llorer i mitja branca de canyella. Unes voltetes, taparem la cassola i deixarem coent durant 15 minuts a foc mig alt. Recordeu anar hidratant les verdures si veieu que s'enganxen a la cassola. I com no, subscriure-us al nostre canal i activar la campaneta per no perdre-us cap recepta. Mentre la cassola va fent, prepararem les nostres espècies en un morter. Li afegirem una culleradeta de farigola, una culleradeta de romaní, una culleradeta d'orenga, mitja d'anís en gra i finalment 10 grans de pebre negre. Ara serà hora de donar-li canya al morter i deixar totes les espècies ben finetes. Per una altra banda, ratllarem 2 tomàquets de pera. Ei, vigileu els dits, Ara ja hauran passat els 15 minuts i li afegirem les espècies que havíem preparat anteriorment. Farem el mateix amb els tomàquets ratllats. Vinga, cap a dins! Una volteta i deixem evaporar l'aigua dels tomàquets aproximadament durant uns 5 minuts. Quan hagin passat aquests 5 minuts, afegirem les galtes de porc que teníem reservades. Barregeu tota la bresa amb la carn i a continuació incorporarem 500 ml de vi negre, el que més us agradi. Incorporarem també 500 ml de brou de carn, 2 voltetes, taparem i deixarem fent xup-xup suau durant 1 hora. Al cap d'una hora, traiem els trossos més petits i fins de carn i els reservarem. Semblarà que estem pescant, però heu de tenir paciència. Amb els trossos més grans, deixarem fent xup-xup durant 1 hora més. Un cop passada l'hora extra de cocció dels trossos més grans, els retirarem de la cassola i els reservarem. Us en recordeu de la feineta de pescar d'abans? Doncs ara retirarem les fulles de llorer i la branca de canyella amb el mateix sistema. Jordi, i ara què fem amb aquestes verdures? Ah, les triturarem i fem una salseta. Perfecte! Li afegirem una mica de mel,
ja que el vi li ha deixat un toc fort d'acidesa i així ho equilibrarem. Li donarem unes voltetes i deixarem que quedi tot ben integrat. Ara afegirem a la cassola les galtes que teníem reservades. Ho barrejarem tot molt bé, taparem i ho deixarem cuinant-se durant uns 10 minuts. Mentrestant, saltejarem una barreja de bolets, dels que més ens agradin. Un cop passats els 10 minuts, incorporarem els bolets a la cassola els integrarem amb les galtes, ho taparem i ho deixarem uns 5 minuts a foc suau. Aquest plat és dels que, si reposen, estan més bons d'un dia per l'altre, però tenim molta gana i no volem esperar més. Així que anem a emplatar. Aquestes galtes no necessiten ganivet, queden tan tendres que amb la forquilla es tallen soles. Vinga, va! Nosaltres posem la cassola i vosaltres el pa i el vi. Fet? Gràcies per veure la nostra recepta de galtes de porc guisades. Mireu quin goig que fa! Ah, i si us heu quedat amb ganes de més, podeu veure les receptes que us deixem per aquí. Salut i bon menjar!